Vídeo número 10, segona part. Rectes tangents a una circumferència. Primer anem a traçar una circumferència. Una circumferència de centre i radi, coneguts. Per exemple, que tingui de centre el punt A i que tingui de radi, per exemple, 3 unitats. Ara, per traçar el radi, el que hem de fer és buscar un punt qualsevol de la circumferència. Per assegurar-me que està dins d'aquesta circumferència, utilitzarem la icona punt en objecte. Quan canvi de forma el cursor, estic sobre la circumferència i aquest punt B està dins de la circumferència amb tota seguretat. Ara traço el segment que surt del centre A al punt B amb la icona segment i la tangent serà perpendicular al radi F en el punt B. Per tant, el que he de fer jo en aquest cas és activar la icona perpendicular aquí, al radi F, on? Pel punt B. Ja tinc, per tant, la tangent a aquesta circumferència. Ara, per acabar aquesta part d'aquí, el que farem serà amagar aquest radi. Per tant, el selecciono amb el botó esquerre, botó dret, amaga l'objecte. Moc a la vista gràfica per fer un altre traçat. Vaig a dibuixar des d'un punt exterior, una circumferència, les tangents. Primer vaig a dibuixar la circumferència amb un centre i un punt. A continuació tracem un punt qualsevol, un punt E. Ara, des d'aquest punt, traçarem les rectes tangents a aquesta circumferència. Per fer això necessitem una icona específica. La trobarem dintre del grup d'icones de rectes perpendiculars, aquí. És la icona tangents des d'un punt exterior a una circumferència. Què hem de fer en aquest cas? Hem d'escollir el punt i a continuació la circumferència. És el que farem. Selecciono el punt i la circumferència. Aquí tinc, per tant, les dues tangents traçades des del punt E a la circumferència D.